Més de 1.700 alumnes, pares, mares i professorat s'han concentrat aquest matí per protestar en contra de les retallades en educació. Els actes s'han celebrat a diversos municipis i en el cas de Sabadell la reunió ha tingut lloc al Parc Catalunya. 6 instituts d'educació secundària de la ciutat han unit forces aquesta vegada després d'haver dut a terme altres reivindicacions per separat en els últims mesos. Els centres Arraona, Ribot i Serra, les Termes, Joan Oliver, Ferran Casablancas i Agustí Serra han estat representats per alumnes, directors dels centres i membres de les associacions de mares i pares. També han estat presents alumnes dels cicles formatius de l'IES Sabadell. Vam veure que de diferents estaments es feien també coses, estudiants, equips directius, claustres de professors es manifestaven al voltant d'aquests temes i vam decidir fer un plantejament d'una trobada conjunta per veure si era possible coordinar algun tipus d'acció. Aquesta activitat d'avui és fruit d'aquest tipus de coordinació que vam decidir en el seu moment. Per Josep López, l'objectiu és sumar esforços cada vegada més. El representant de les AMPAs ha parlat de pressions que presumptament han ocasionat dificultats a l'hora de celebrar l'acte d'avui. Que a l'hora de sumar hi ha hagut dificultats, hi ha hagut centres on la informació ha arribat tard, hi ha hagut alumnat, famílies que s'han assabentat tard per les dificultats pròpies de les pressions que s'han rebut perquè aquest acte, aquesta activitat no fos possible. Però malgrat tot, persones a títol individual de centres que oficialment no apareixen en la relació estan aquí avui presents i jo en nom de tots els vull saludar. Alumnes dels diversos instituts han llegit manifestos reivindicatius en contra de les retallades del govern de la Generalitat. Els estudiants han volgut protestar per les mesures que, com diuen, afecten greument a la qualitat de l'educació. Som aquí per lluitar pels nostres drets abans de que sigui tard. Som aquí perquè volem impedir que l'educació es transformi en un negoci. No hem de comerciar amb els nostres drets ni amb el nostre futur. Som els joves i avui venim a exigir la nostra oportunitat de formar-nos i poder passar el testimoni que amb feina i esforç ens han deixat els nostres pares. Doneu-nos els mitjans i nosaltres hi posarem la il·lusió i l'energia. Ens cal mantenir un monarca caçador d'elefants i un gendre presumpte estafador? A totes aquestes mesures hem de sumar-hi moltes més que encara ens queden per veure i per patir. Tots units, a diferència dels polítics d'avui dia, que només fan les seves pròpies regles i es mouen pels seus propis interessos, hem de plantar cara a aquestes mesures antidemocràtiques i lluitar pel que és nostre i que ens volen destruir. Una qualitat de vida digna, un ensenyament de qualitat i una sanitat per tots. Ara o mai! A més de les retallades en educació del govern català, en els últims dies les propostes de l'executiu espanyol també estan en el punt de mira. La mesura d'incrementar el nombre d'alumnes per aula ha estat fortament rebutjada pels membres de la comunitat educativa. Augmentar el número d'alumnes en una aula, des del punt de vista del sentit comú, diu que això pot perjudicar l'atenció personalitzada o l'atenció o el tractament a l'alumnat. Per tant, això va en detriment de l'ensenyament. I el sentit comú et diu que no podem avançar en aquest terreny, per tant, forma part del paquet de coses que no solament criticar, sinó dir això cal canviar-ho i cal moure's de manera organitzada, de manera coordinada i de manera unitària. Tot i que aquest cop diversos centres de Sabadell s'han unit contra les retallades, no hi ha prevista la creació de cap organització conjunta. Si amb els mecanismes que hi ha actualment són suficients per fer trobades, millor. Cal conciliar la feina reivindicativa amb la vida laboral i familiar. Per tant, hem de veure de suprimir el màxim de reunions i fer el mínim possible. Què vull dir amb això? De si els mecanismes actuals ja serveixen, no cal muntar de nous. López també ha afirmat que es produiran reunions per dur a terme altres concentracions amb el mateix objectiu.